El podòleg és el professional sanitari que té la capacitat de diagnosticar, receptar i tractar qualsevol patologia que faci referència als peus i, per tant, que afecti la resta del cos. Tanmateix, també té els coneixements i les habilitats per poder realitzar aquestes intervencions quirúrgiques de turmell en avall. Una de les patologies més habituals i doloroses que tracta són els galindons, també anomenats amb terminologia científica com a hàlux abductus valgus. Consisteixen en la deformitat del dit gros del peu provocant-hi una desviació, juntament amb el metatarsià corresponent i les estructures que hi ha al voltant. Hi ha diferents estadis que defineixen el grau de la deformitat, de més lleu a més sever, i poden ser simptomàtics o no. La causa és multifactorial, és a dir, pot ser provocat per diversos elements. Hi ha diferents factors propis, com per exemple la hiperlaxitud lligamentosa o una variable hereditària, però també factors externs com l'ús d'un calçat en punta estreta. Al llarg dels anys s'han valorat les possibles opcions que hi ha de tractament, algunes de més conservadores i d'altres de més invasives. Tot i les diferents opinions que hi ha al respecte, la cirurgia n'és una d'elles. El podòleg pot realitzar aquesta intervenció, així com també pot operar d'altres patologies que afecten els peus, com per exemple els dits en urpa, les berrugues o ungles clavades. Aquest tractament només hauria de ser considerat quan hi ha una presència de dolor o la deformitat resulta limitant respecte al calçat. La cirurgia que es du a terme per aquest tipus d'intervencions ha anat evolucionant al llarg dels anys i s'ha anat perfilant per tal de poder oferir una millor recuperació i un resultat òptim, tant funcional com estètic. Hi ha dos tipus d'abordatges: la cirurgia oberta, a través de la qual es busca una obertura més àmplia per tal de poder exposar les diferents estructures a tractar, o la cirurgia de mínima incisió, que fa un abordatge d'entre 2 i 5 mil·límetres per tal de no realitzar una gran cicatriu i un menor dany a les estructures anatòmiques. La recuperació pot variar d'entre d'1 i 4 mesos, depenent de la tècnica utilitzada i la deformitat del dit.